Soc baldufaire perquè m'agraden les baldufes, m'agrada jugar amb les baldufes i després, forçosament, si t'agrada jugar i t'agrada col·leccionar-les. De petits n'aprenies perquè n'aprenies. Perquè si no n'aprenies t'avorries com un ostre perquè no jugaves sol. Nosaltres jugàvem als patis del col·le o als carrers. A veure, jo soc de Calella, per tant, podries encara sortir a jugar al mig del carrer i jugaves al mig del carrer. La col·lecció deu fer uns 15 o 20, 20 anys que col·lecciono, que és quan vaig entrar en l'associació. En tindré unes 300 o 400, però, bueno, i els he recollit pues, d'arreu del món. Pensa que la baldufa és una joguina universal. Oh. És una joguina que es fa amb qualsevol material. És una joguina generalment barata. Aquesta ve de Florència. És el Pinocho. Aquesta ve del sud-est asiàtic, que és de bambú i xiula. A veure, aquesta també del sud-est asiàtic, llavors que es xiulen. Aquesta, de París. Les baldufes han tingut sempre un sentit màgic a moltes tradicions. Els grecs les feien servir com una, per adivinar el futur. Els romans van passar a rebre les baldufes també i també ara tenien un sentit màgic. Veiem que la baldufa té dos moviments, de rotació i de traslació, el mateix que fa la Terra, volta sobre si mateixa i volta al redor d'alguna cosa. I per això et dic, la baldufa havia tingut un sentit màgic en moltes vegades i a Grècia Antiga un sentit adivinatori. El que nosaltres fem, l'associació com a tal, és tirada de baldufes i llavors tallers de baldufes. Tirada de baldufes vol dir que ensenyem a fer ballar les baldufes, portem unes baldufes gegants que tenim, que són massisses, fetes especials, grosses. Això és modes, això és que algú comenci a jugar i caigui en gràcia. El que potser es perdran seran els artesans que els fan. El secret per tirar una bona baldufa, una baldufa i que et vagi bé, és tirar-ho a vegades 48.000 vegades abans i que t'hagi fallat totes. Després segur que ja l'encertaràs. El secret de tirar una baldufa, però, baldufa no hi ha secret, només és molta pràctica i tirar-ho. Tenia mala llet, eh?